tothom, com esteu? Gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa del grup ETV Terramar en col·laboració amb Torre Pública i que emetem des del plató del canal 20 d'Olèrdola. Com veieu, estic envoltat de Josep Cañas. Estic envoltat de l'obra de Josep Cañas, perquè avui us convidem a descobrir una mica, tenim 25 minuts només, per tant serà una mica la vida i l'obra d'un dels escultors més singulars i estimats del nostre país, Josep Cañas i Cañas. Va néixer a l'Arboç l'any 1905 i va dedicar tota la seva vida a l'art escultòric, s'inspirava profundament en la natura, les arrels populars, la tradició mediterrània. La seva obra segurament combina la delicadesa de la tècnica amb una forta càrrega simbòlica i també identitària. A través del seu treball, Cañas va saber captar l'essència del poble català. El seu estil, marcat pel moviment i l'expressivitat, el va convertir en una figura clau de l'escultura del segle XX a Catalunya. Va saber transformar la matèria en emoció sensible i un compromís ferm amb la cultura catalana. Josep Cañas va esculpir figures que respiren espiritualitat, força i identitat. En el programa d'avui farem un breu recorregut per la seva trajectòria artística que esperem que serveixi com una invitació perquè us animeu a conèixer molt millor la persona, l'artista i la seva obra. I com ho farem? Doncs ho farem amb en Joan Gené. Benvingut, Joan. Bona tarda. En Joan Gené és biògraf i amic de Josep Cañas. Amic de Josep Cañas. I vaig ser el seu tutor també, cap al final de la seva vida, sí. Per tant, és una persona que coneix molt en Josep Cañas, la personalitat d'en Josep Cañas, però també la seva obra. I aquí, doncs, com heu vist, ens hem envoltat de moltes, i en podríem posar moltes més, però és que ja no hi cabem al plató, Escolta'm, Joan, primer de tot, com era en Josep Cañas com a persona, més enllà de la seva part artística? El Josep Cañas mai es va amagar que venia de família pagesa. Mai es va amagar. I si hi ha una cosa que el pot definir és ganes de conèixer. És a dir, quan era petit li va dir a la seva mare mare, vull anar al cim del Montmell, vull anar a peu, no? 14 o 15 anys. I la mare li va dir, i per què hi vols anar? Diu, és que vull veure què hi ha a l'altra banda. No? I llavors, quan va tornar, va fer un pensament de dir, doncs, com més coses descobreixo, més me'n falten per conèixer. Exacte. Sí, això és que és així, Una altra persona és, i per què artista, no? De fill de pagesos? Doncs vam tenir la sort, sobretot la gent que aneu cap a Tarragona i passeu per l'autopista que hi ha a la Torre de Banyeres, doncs allà quan plovia, doncs què fan els pagesos quan plou? Doncs estan contents també perquè doncs no van a treballar en principi, doncs ell li agradava que plogués perquè allà tenia el fang, la matèria. I una altra cosa perquè entengueu, doncs la seva amor per l'art i com a artista, quan tenia 92 anys, va fer un pensament relacionat amb això que us diré ara. Als 15 o 16 anys, la seva mare ajustava la porta perquè els veïns no el veiessin que als 15 o 16 anys encara treballava amb fang, encara jugava amb el fang. Pensant-se que era de nen, no? Sí, no. Diu, si la meva mare sabés que als 92 anys encara faig figures amb fang, no? Encara hi treballo, no? Doncs és això tota la vida que he treballat. I una altra cosa que també que deia era que una escultura són molts dibuixos. És a dir, la importància del dibuix, no? És a dir, aquí tinc els 700 rostres, no? És la importància de saber dibuixar per poder fer escultures. Aquest llibre que comentaves ara, 700 rostres, és això? 700 cares, diguem-ne? Sí. Ell, quan tenia 87 anys, pensava en la seva dona, és a dir, als 87 anys és allò que et penses que si faltes, que la seva dona tingués alguna mena de cobertura, durant cada mes, no? I va fer un vitalici, l'Ajuntament del Vendrell va fer un vitalici. Ell va portar els 700 rostres, 700 caps, que aquí hi trobarem de tothom, del Santiago Rossinyol, del pare d'Albert Boadella, del
Toldrà, és a dir, tot una amalgama de personatges. No són els millors dibuixos que ha fet, sinó que és una recopilació de cada part d'una part de cada època, no? Malauradament, sí que es va fer el vitalici, però aquests 700 caps han sortit 3 o 4 vegades del magatzem, però estan en un magatzem municipal des de l'any 87. No s'exposen, estan... No, s'exposen de tant en tant, però la majoria de cops està en un magatzem. No li fem cap favor. És a dir, ara estem mirant amb l'Ajuntament del Vendrell i la Diputació de Tarragona que a la Biblioteca Vella del Vendrell que hi hagués no un museu, però un espai Canyes, que hi hagués una part d'aquests rostres que es podien fer exposicions temporals, perquè tampoc hi caben allà, no? I també amb el Museu Déu, que també el senyor Déu és un col·leccionista, dels principals col·leccionistes del Canyes, doncs també té obres al magatzem. La mateixa Diputació, quan li van fer el llibre de Mèxic, doncs van haver de vendre escultures, unes van estar al Museu d'Art Modern de Tarragona per poder fer el llibre, no? Doncs aquest llibre de Mèxic, per desgràcia, no el trobareu a cap llibreria, ni el podeu comprar per internet. Clar, dius, és allò que sempre dic, és que aquest home, aquest artista, no es coneix. Com no es pot conèixer si els llibres estan tots segrestats en un magatzem? El llibre aquest que comenta el Joan és aquest que tinc jo aquí, que és un llibre de la seva obra a Mèxic. Sí, hi ha alguna vegada, bueno, això que passa amb les xarxes socials, que diuen que el Canyes va estar exiliat a Mèxic. No. El Canyes va ser exsoldat republicà. Se'n va anar al front de l'Ebre voluntari. Ell era el secretari del Sindicat d'Artistes de Catalunya. I va anar voluntari senzillament perquè tenia tots els amics allà, no? I volia contribuir a les llibertats del país i lluitar a favor de la república. El que passa que, home, s'acaba la guerra i, home, després de la guerra, la postguerra, és el que deia ell també, que és fotut també. La guerra és fotuda, però la postguerra encara més. Llavors va tenir la sort, era molt amic del català Pic, del Pere Català Pic, el pare del Francesc Català Roca i el Pere Català Roca, li va fer fotografies, les va enviar a Madrid i el Camón Aznar, el director del Museu del Prado, li va dir, escolta'm, quan vulguis vine. Van veure les figures mediterrànies, és a dir, si ara miréssim l'obra del Canyes d'escultura en aquella època, dels anys 40, doncs seria el Llimona, el Clarà, doncs semblien molt semblant, no? Què va passar? Doncs que va fer un relleu de 200 tonelades per un navilier de Barcelona i quan l'estava fent es va morir. I llavors els fills van dir no ens hi cap al menjador, te'l quedes, no? I això va ser la cosa més collonuda, diguem-ne, que li va poder passar perquè aquest relleu el va portar a Madrid i llavors el Joaquín Ruiz Jiménez, que va ser el primer defensor del poble, president de l'Institut de Cultura Hispànica, va veure aquest relleu i va dir, escolta, que ens el vens? Diu, on t'anirà? Anirà a Califòrnia. Estem parlant de que l'estat espanyol estava aïllat completament després de la Segona Guerra Mundial, els americans també d'allò van dir, vinga, cap a Califòrnia, amb una condició de que on tenés el monument hi vaig jo. Llavors per això ell va poder anar a Amèrica, que precisament té anècdotes amb el Carles Santís, que els van trobar a Nova York, i quan estaves a Amèrica al Carmel, dius, i ara què faig? No? Me'n torno o li dius, escolta'm, per què no te'n vas a Mèxic a veure, per exemple, l'exalcalde de la Vilanova, molt amic seu, o... Allà hi havia tot un grup d'exiliats. El Pere Calders li feia les fotografies dels catàlegs de les exposicions, no? I una gent, diguem-ne, molt important, la família Bertran Cosinet dels Monjos. La família Bertran Cosinet dels Monjos tenia una empresa que es deia l'Àguila, encara existeix, amb 10.000 treballadors. Feia la carretera panamericana cap a Guatemala. Es van fer molt amics, allà feien jocs florals, no és com estessis com a casa, però a Mèxic... Què li va passar a Mèxic? A Mèxic, el Canyes, com a artista, va descobrir un nou món.
És a dir, només des del tren ja va veure que aquella gent eren diferents. Però tenia dues opcions, quedar-se a l'hotel i fer retrats de gent que ja li anaven des de les penyes d'allà catalanes, ja hi portaven gent per fer retrats, o no, ell volia conèixer els indígenes. I que consti, diguem-ne, que ell no tenia cotxe ni mai que que anava moltes vegades amb autobús i anava a la selva o les serres, i és allò de que moltes vegades s'hi jugava el tipus, no? Sí, clar. I a més, com a pagès, si algun dia no havia de menjar, perquè hi havia llocs que no hi havia restaurants ni hotels, en aquells llocs, doncs allò que dius, l'espírit de pagès també li va sortir a Mèxic, no? Tots els artistes deuen tenir una època important, més important que altres, no? No ho dic jo, ho diuen els crítics d'art. A Mèxic va ser una cosa, diguem-ne, que 350 pintures... De fet, hauria pintures... fer una obra força extensa, perquè el llibre ja s'ho val. És que, esclar, aquest llibre, Jaume, és un treball antropològic, etnogràfic, és a dir, no és tan sols pintar, és explicar el que veia. I no ho hem dit, no, però és que el Cañas tenia dos amors, la literatura i les arts plàstiques. I el Joaquim Mir, el seu mestre, li deia, escolta'm, trien una, o un o l'altre. No pot ser que estigui... Clar, penseu que el Josep Cañas va fer obres de teatre, que la van estrenar a l'Arbós, però també va estrenar al Teatre Principal de Tarragona, no? Ha fet novel·les, contes... Sí, de fet, si em permet, Joan, doncs aquí ens has portat alguns llibres, per exemple aquest, Espines i flors, pensaments escrits al llarg de la seva vida, però tenim altres llibres, no? Carbonet, biografia d'un ase. Aquest us ho explicaré, senzillament. Estava a Sarrià i passa un drapaire amb el carro, no? I el Cañas li diu, escolta, quan vols pel carro i el ruc? És a dir, en lloc d'ell vendre-li coses, el Cañas li va comprar el ruc i el carro pel seu pare, perquè el seu pare era gran i el cavall no el podia dominar, i li va comprar el ruquet i llavors explicava coses... Aquest altre també, Oriol, les Ventoses... Un noi que estava a dalt de tot, diguem-ne, al Pla de Manlleu, i veia que davant de casa seva passava un riuet, no? I volia saber on anava a parar l'aigua. Doncs anava a parar al riu Foix fins a Cubelles, no? És anar explicant també anècdotes. Aquest altre? Contes. Contes, gats. Aquí dintre hi ha dibuixos d'ell, també. A veure, quins són els models que tenia ell? Si hi ha una cosa que sempre deia, diu, Joan, el llibre més important que es podria fer de mi són els animals. Perquè tot arreu que ha anat, a Londres, a París, a Nova York, a San Francisco, o Mèxic, sempre dibuixava animals, sempre anava al zoològic. I el zoològic d'aquí a Barcelona li van fer exposicions també d'animals. I aquest, que va ser una mica conflictiu, segurament, no? Està escrit en castellà, el Vandalismo Glorificado, publicat en castellà. Però era... Tots els apunts els va fer... Originalment en català, però publicat en castellà. Què passava amb aquest llibre, el Vandalismo Glorificado? Doncs que va ser una crítica molt forta contra l'art abstracte. I això, a més, ell va fer làmines sobre art abstracte, va fer làmines i ho va exposar a l'Ateneu Barcelonès, no? Que aquí li van fer una miqueta la creu, diguem-ne, doncs perquè el Zuluaga, que es van conèixer i li va fer una escultura allà a Zumaya, el Zuluaga li deia, Cañas has nascut massa tard. Havia d'haver nascut més aviat per tot el tema, diguem-ne, doncs de l'art abstracte, d'aquest art modern, no? Molt bé, molt bé. Per entendre de l'art modern. Tenim algunes escultures conegudes d'ell, però com tu deies, que segurament la gent no sap que aquelles escultures d'en Josep Cañas, com són els monuments als castellers, que tenim el del Vendrell i el de Vilafranca, que és de... I el monument de la Sardana de Montjuïc. I el monument de la Sardana. Que ve fa 60 anys. Si em permets, ara que parles del monument de la Sardana, doncs podem veure unes imatges relacionades amb aquest monument. Sí, el diumenge passat va ser el Dia Universal de la Sardana. Doncs endavant amb aquestes imatges.
Bé, doncs parlem de, per exemple, aquest monument, el monument de la Sardana, conegudíssim perquè aquí estem veient, doncs, per exemple, Plano i Guia de Barcelona, això que alguns recordareu, els que tingueu una edat, quan el Vigilante ens passava la postaleta de Nadal, que també apareix a la Sardana, postals, aquestes de Vilafranca del Penedès dels Castellers, aquí torna a ser la Sardana, etc etc. Però en cap lloc es diu que és una obra de Josep Pla. Hi posa el nom, sí, cap lloc. Això, malauradament, recordo l'epitafi que té allà a Banyeres al Panteó. Allà a Banyeres al Panteó diu: hi ha artistes que seran recordats pel seu nom i altres que seran recordats per les seves obres. Per desgràcia és així, no? És a dir, em fa gràcia, per exemple, la nit dels ignorants de fa 15 dies, que van posar el monument de la Sardana de Montjuïc i llavors van dir: busquem monuments de la Sardana que hi hagi a tota Catalunya, no? I dius, bueno, si la gent posava el monument de la Sardana al seu poble, l'autor i l'any que el van fer, doncs el primer que haurien d'haver fet els nits dels ignorants és posar el monument de la Sardana, Josep Canyes, Montjuïc, l'any 1966, no? És a dir, seria el més normal del món. De fet, amb això del nit dels ignorants, alguna vegada m'he escrit perquè el Josep Canyes se'n va anar a l'any 92 a Gènova amb una exposició que van fer sobre els dos mons que es van trobar de l'aniversari dels 500 anys, entre cometes, del descobriment d'Amèrica, i és l'únic artista que va sortir en tot el catàleg de més de 1.000 pàgines gairebé, l'únic artista que va exposar les seves pintures, precisament que va fer a Mèxic, i en cap lloc de cap premsa d'aquí va sortir el seu nom, ni li van fer cap homenatge, ni allò. Senzillament, dius, home, ja que fas alguna cosa, és com ara això, perdoneu, això d'aquí, la Generalitat li va fer una exposició magnífica a la plaça del Rei, no? A la capella de Santa Àgata, però dius, home, si tu fas una exposició i hi ha un munt d'escultures que les portes a l'exposició, tu no creus que hi hauria d'haver una entrevista a la ràdio o una entrevista a la televisió si fa 2 mesos que hi ha l'exposició? Doncs ni una. I és només una anècdota. Ell estava subscrit al diari Avui des del primer dia. L'únic corresponsal d'un diari que no va anar a la roda de premsa de l'exposició de Santa Àgata, del diari Avui. I vaig haver d'anar a comprar-los els diaris, dels altres, Observador o Periòdic, i això. I si no, sí que sortiu. I precisament, parlant ara de tot el tema abstracte, allò dels titulars que fan els periodistes, no? El Canyes va dir que allò del xinxilla, d'aquest del basc, el xillida, que hi ha a la plaça del Rei, que era un urinari, no? Bueno, així ho va dir davant de tothom, no? Llavors, això va quedar i van fer els titulars, no? Un dia, allò, mirant guies de viatge, amb els guies de viatge, diuen que els turistes, una de les coses que fan és anar-se allà a fer les necessitats amb aquest allò, perquè es pensen que és un urinari públic. O sigui que realment tenia raó. Sense comentaris. Per cert, hi ha també una font de la Sardana als Jardins del Retiro de Madrid. Sí. Això va ser quan hi havien els casals catalans, diguem-ne que la gent no agafava l'AVE ni agafava tant el pont aeri, doncs era un casal català fort, el de Madrid, hi havia molts catalans que treballaven allà i li van encarregar aquest relleu de la Sardana, que ara cada cert temps fan audicions de sardanes allà davant. A Sitges, al cap de Crist. Sitges, al cap de Sitges,
va sortir també a la Serra d'Hort, a la portada del Serra d'Hort, el primer exemplar del Serra d'Hort, i això és molt senzill. Tant a Sitges va ser una col·lecció del Sala Ardiz, un col·leccionista que va donar tot al Palau Maricel, no? I també hi ha la col·lecció al Museu de Montserrat del Pérez Rosales, una persona també que hi ha moltes, té precisament el Joaquim Mirt i la seva dona, que la seva dona no hem dit, la Ramona, que era la seva model, la seva musa, que si aneu al Vendrell hi ha l'escultura seva allà en una plaça dedicada, i va ser una explosió molt gran doncs, a conèixer la Ramona, que era model al cercle artístic, no? El cap de Crist va ser vandalitzat, no? Van trencar el nas o no sé què. Jaume, el cap de Crist, el nas, però al monument de la Sardana, per desgràcia, cada 2 per 3 li trenquen els braços. Però és curiós perquè li trenquen els braços en una època que es diu el 12 d'octubre. Té alguna relació. Per tant, la gent que ja vam escriure amb el regidor, amb l'Albert Batlle, dius, home, tingueu una miqueta de consciència de que està passant això, perquè el problema no és que trenquin els braços, que després és quant de temps tarden en restaurar el monument, no? Doncs és allò que dius, home, poseu alguna càmera, alguna mena de protecció, perquè no és el mateix la pedra que el bronze. El bronze costa més de fer-lo malbé, tot i que abans parlàvem de la Ramona, doncs ara ha sortit també un article dient que, home, si es caguen els ocells i hi ha algú que fa una pintada, doncs tots els monuments que hi ha a l'aire lliure hi havia una cosa que es diu manteniment. Clar. Com qualsevol arbre, hi ha d'haver un manteniment. Clar, tu em comentaves, el cap de Crist de Sitges la gent ho fa servir per tot. Per posar-te la sabata, per tot, no? Sí. L'any 1931, ell escrivia això, que no, clar, evidentment no ho podeu llegir, però que es titula Crida als joves. Sí. Què era aquesta crida als joves? Doncs ell volia que el jovent no li passés el mateix que li va passar amb ell. És dir, ell els primers llibres que va... Em sembla que jo també em va passar el mateix. Els primers llibres eren els llibres que hi havia a l'església. Com ell va agafar una època mística que volia inclús ser capellà, i llavors... Quan va anar cap a Barcelona, una de les coses primeres que va fer va ser canviar el cap d'un nen per llibres de, no sé si diran l'Espasa-Calpe o d'allò, és a dir, ell volia, allò que dèiem de conèixer, volia llegir, no? I culturalitzar-se, no? Volia saber coses. I llavors, ell el que volia que els pobles tinguessin els ateneus. I els ateneus, doncs el funcionament era, em sembla que quan va morir el Franco, ho vam fer també una altra vegada també al poble, era fèiem obres de teatre, amb els diners de les obres de teatre es compraven llibres per a la biblioteca, perquè com que l'Ajuntament no era cap necessitat bàsica fer una biblioteca, no? Doncs era allò que els jovent es culturitzés, que obrís els ulls. I hi ha una cosa que... És a dir, jo estimo molt el meu pare, el vaig estimar molt, però amb el Canyes, amb les converses, era allò d'una persona que viatja aprèn molt viatjant. Inclús ara se m'acut que quan va anar a Barcelona al principi de qualsevol artista que és fotut a començar, els començaments, me'n recordo que deia que no es perdia cap... com es diu allò, després de dinar, allò de conversa, no es podia perdre cap tertúlia, per exemple, anava al Cafè de la Rambla o al Cafè del Liceu. No menjava, és a dir, prou feines menjava, agafava un escuradents, per allò que dius, me'n vaig a la tertúlia, fent així amb l'escuradents, diu, hòstia, aquest tio sí que... Ell volia anar a la tertúlia per escoltar la gent que viatjava. És a dir, la gent que viatjava, que ha escrit llibres, que d'allò és el seu lloc de... És a dir, no hi havia xarxes socials. No. El lloc eren les tertúlies. Les tertúlies. Les cafè. Aquí, em permets, llegeixo la part final d'aquesta crida als joves, perquè és interessant, perquè és una mica la síntesi del que dèiem ara. Diu, acaba dient, per això ens hem de fer forts i ajuntar-nos fins que ens compenetrem del que ens falta. I així fondrem les ombres de la ignorància, lloca de tots els mals, que la cultura és claror i la ignorància fosca. I el mal sols es fa en la fosca. Molt bé. Perfecte. Per tant,
si hi ha una cosa que tinc la imatge d'ell, allò que dèiem quan anava a veure a casa seva, i quan sortíem, sempre a l'americana portava un paper i un llapis, Per si sempre. calia Llavors dius, apuntar alguna cosa, no? o apuntar alguna cosa o fer un tipus de dibuix, alguna cosa. És dir, és allò de que no saps mai quan t'arriba la inspiració, no? Però que de llibretes, de pensaments, hi ha un munt. Hem d'anar acabant ja perquè els 25 minuts han passat, però no vull acabar sense que veieu una mica la lletra de, no sé si la veureu molt bé, però com a mínim us en fareu una idea de com era la lletra, i aquí ens diu: per mi l'art haurà estat la justificació de que he pagat el bitllet en el meu viatge per la vida. Per la vida. Sí. És perfecte, això. Escolta, Joan, moltes gràcies per aquesta conversa. Escolta, hi tornarem. Avui acabem temporada, però a l'octubre hi tornarem perquè hi ha molt a parlar d'en Josep Cañas. Penseu que l'any que ve farà 25 anys, 25 que es va morir. Farà 50 anys del Monument del Vendrell. Ara ha fet 60 del Vilafranca, no? 50 del Vendrell, 60 del Monument de la Sardana, i espero que les administracions es posin una miqueta al dia, perquè d'aquí 5 anys serà el 125è aniversari del seu naixement. Com que el centenari, per desgràcia, diguem-ne que no es va fer gaire cosa, per desgràcia, no? Ell va fer una fundació on hi havia la Generalitat, el Consell Comarcal, la Diputació, l'Ajuntament del Vendrell, però no hi ha manera de que es trobin. Posar-se d'acord. Molt bé. És un mal d'aquest país. Ni seure, Jaume, ni seure per parlar-ne. Doncs segur que ens veurem la temporada que ve i en parlarem d'aquests 25 anys de la seva mort i, evidentment, quan veieu el monument dels Castellers de Vilafranca o quan veieu el del Vendrell i altres, el de la Sardana a Barcelona i altres, he parlat d'aquests tres perquè són molt coneguts, sapigueu que és obra de Josep Cañas i que això s'ha de saber. Moltes gràcies, Joan. A vosaltres, moltes gràcies. I en el programa d'avui doncs, tanquem aquesta primera temporada de Terra de Marca 21. Vam començar aquest camí el mes de gener i fins avui han estat 22 programes. Us agraïm, evidentment, que ens hàgiu seguit fins aquí i ens retrobarem, si tot va bé, ens retrobarem el mes d'octubre en el que serà la nostra segona temporada. Terra de Marca 21, ETV Terramar i Torre Pública us desitgem un molt bon estiu.